ha suposat un, un èxit en vista de, de, de bueno, de fluència d'alumnes que, ha tingut, que han tingut aquests dos, dos tallers i, i bé, eh, anirem a veure que n'hi ha hagut un cas, cas pioner i que no podia ser d'una altra manera que no fos aquí a Marratxí, a, a, Terra de Fang i suposa pues, eh, bueno, eh, començar a posar un gran d'arena en aquella manca de, de professionals que, que tenim arreu de, de Mallorca però sobretot en el nostre municipi I és un orgull com a val per al clausurar aquesta, aquests 11 mesos de feina de, de molta gent, aquí li i hem de donar l'enhorabona a tots els que han participat i col·laborat i tant davant bon podem fer fer més. Consisten en dos parts, una, una part de de estudi, de eh on donen classes, la altra part ja és el treball efectiu on todo lo aprendido pues lo lo desarrollan y lo convierten en proyectos pues, materials reals. idees, o, eh, pues, que d'aquí surti gent que pugui anar a les olleries o a les a fer feina perquè és un reclam de, de, dels artesans d'aquí, eh, el problema de relleu generacional, que no n'hi ha, i, i bueno, esperam que d'aquests 10 alumnes algú pugui, pugui aprofitar l'ocasió so, so no, que, que els ofereix Marratxí i, i que en surtin profitosos. ...que bueno, que no es un final, que es un inicio de algo... ...que esa es la, la historia, ¿no?... ...y encantada de haber conocido al equipo con el que hemos trabajado... ...bueno, ha habido varios proyectos que son realmente sociales... ...o sea, es como de integración y social... ...la cerámica forma parte de, de este pueblo y de esta, de esta parte de Mallorca, ¿no?... ...y realmente, pues nada, eh, el proyecto del cementerio... ...de la muerte gestacional ha sido súper bonito, muy emocionante... Y, y bueno, otros tantos que hemos hecho que a lo mejor salen o no salen, pero bueno, el siguiente año también seguirán con otros proyectos.